L'Ebre. Camins d'aigua. Aigua. Aigua procedent de l'Atlàntic o del Mediterrani i recollida en una gran conca des de cabals menors fins a l'artèria principal. Aigua convertida en força per excavar i transportar de nou fins al mar les terres que d'un altre mar procedien. Aigua capritxosa, entossudida a donar i prendre collites i vides. Aigua, en definitiva, escultora de paisatges, refugi de civilitzacions, ser mil·lenària i bressol indomable de cultura i biodiversitat. L'Ebre és un exemple magnífic per il·lustrar la inevitable simbiosi que la vida ha establert amb l'aigua al llarg de la història. Comencem avui un recorregut pel gran riu peninsular. Un recorregut de més de 900 quilòmetres que ens portarà des del seu naixement a la vall de Campó fins a les superfícies extenses de les terres del Delta. També en visitarem els afluents per obtenir una visió completa de la conca ibèrica de contrastos més extrems. Des del verd intens de les praderies càntabres fins als paratges àrids dels Monegres, de vegades el contrast el trobem en menys de 100 metres, en terres cultivades al marge dret i un desert que arranca tot just a tocar de la vora del riu, al marge esquerre. Altres vegades el trobem entre les riberes poblades de l'Ebre i la solitud de pobles abandonats, on gairebé sorprèn que alguna vegada s'hi hagi pogut sobreviure. Passa el mateix amb la riquesa botànica i faunística, que tant pot enlluernar-nos per la gran varietat i quantitat com, al contrari, sorprendre'ns per la seva absència en paradisos aparents. La terra i el paisatge no entenen de fronteres polítiques o lingüístiques, i és que l'Ebre ha estat durant molts segles la gran autopista peninsular, un camí d'aigua on cada civilització ha deixat la seva empremta. Diu la tradició que Túbal, net de Noè, va ser qui va colonitzar aquestes terres i va fundar diverses ciutats a les vores del riu. Per l'Ebre van arribar els grecs, els fenicis i fins i tot els víkings. Però per aquestes aigües no només hi han navegat embarcacions i tot tipus de productes. Corrents artístics, culturals i religiosos hi han transitat transmetent sempre la devoció popular pel riu com a font de vida. És per això que hi ha una gran xarxa de rutes dedicades a paratges naturals, monestirs, castells i, per descomptat, el vi, que tenen en l'Ebre l'eix i la referència. Malgrat que l'Ebre ha estat sempre un riu temut, amb el temps l'ésser humà ha après a domesticar-lo i a treure'n profit. Els antics assuts que derivaven l'aigua fins als canals de rec i les sínies, llegat del món àrab, conviuen avui amb ponts moderns i centrals generadores d'energia, símbols d'una cultura de l'aigua cada vegada més important en els nostres dies. Tot aquest aprofitament de l'aigua no seria possible sense els embassaments que s'esglaonen al llarg de la conca del riu i, especialment, sense les reserves en forma de neu que s'acumulen en les muntanyes de les serralades ibèrica i pirenaica que el voregen, un dipòsit immens que filtra i emmagatzema l'aigua i després, a poc, la va alliberant. Els embassaments, a més de controlar-ne les crescudes, suavitzen els cabals irregulars dels nostres rius i ajuden a contrarrestar el clima mediterrani de gairebé tota la conca, que nega la pluja quan es fa més necessària. L'Ebre, endinsant-se més de 20 quilòmetres dins el mar, guarda per al final el tresor més important, el Delta, un espai d'una riquesa natural infinita i sorprenent. En temps llunyans, abans que el delta tingués l'extensió actual,
Amposta i Tortosa van ser testimonis directes de la barreja de l'aigua dolça de l'Ebre i les aigües salades del Mediterrani. En els nostres dies, Amposta és l'avantsala del Delta, una de les zones agrícoles més riques, singulars i fotogèniques de la conca de l'Ebre. Durant bona part de l'any, el Delta ofereix imatges inoblidables i és difícil resistir-se al mirall encisador de les aigües que hi queden retingudes. Els amants de la natura tenen en el Delta un lloc idíl·lic on poden complementar l'estada a les excel·lents platges de la zona amb l'observació d'ocells o amb l'experiència de travessar el riu a sobre d'un dels seus darrers transbordadors. El Delta és l'obra mestra de l'Ebre, modelada per l'esforç humà i la mostra més palesa que de vegades el que en uns llocs són desastres ecològics, en altres poden convertir-se en explosions de vida, per allunyats que estiguin. Sense la deforestació i l'erosió de la zona alta de la conca, el Delta no s'hauria format mai. Aquest serà un marc immillorable per acomiadar-nos del gran riu que des de fa més de 2 mil·lennis dona nom a la península Ibèrica i que serà el nostre guia, com ho va ser anteriorment dels nostres avantpassats. Tradicionalment, s'ha mantingut que l'Ebre neix a les fonts de Fontibre, però geogràficament no ho hauríem de considerar així. El naixement hidrològic i geogràfic d'un riu és el punt més allunyat de la seva desembocadura. Per tant, el punt on hauríem d'ubicar la veritable capçalera de l'Ebre seria l'Alto Campó, i més concretament el Pic de los Tres Mares. Aquesta muntanya s'anomena així perquè és l'origen de 3 rius que aboquen les aigües en 3 mars diferents. Les vistes espectaculars que es poden veure des del seu cim arriben fins als picos d'Europa. Just a sota del mirador de Brañavieja neix el riu Íjar, per alguns l'origen real de l'Ebre i per altres, el primer afluent del riu. El castell gòtic de Sant Vicente de Argüeso sembla que custodiï el punt en què les trajectòries de l'Íjar i de l'Ebre s'uneixen. Més accessible, tot i que no des de l'aire, és el naixement oficial del riu, a Fontibre, un lloc l'etimologia del qual, malgrat que pot induir a un error geogràfic, és definitòria, perquè Fontibre és un nom derivat del llatí fons iberi o font de l'Ebre. Al costat de la surgència de l'Ebre hi ha una gran zona recreativa densament poblada d'arbres, un lloc d'un atractiu turístic indubtable. L'Ebre, quan surt a la superfície a Fontibre, és un riu petit amb prou cabal per bellugar les moles dels primers molins que, a partir d'allà, anirem trobant al llarg del curs. També en un entorn de prats verds i curioses formacions rocoses trobem les anomenades eres de Nestares, un grup petit de llacunes endorreiques, molt poc típiques de Cantàbria i d'un alt valor ecològic. En aquest punt, val la pena que ens desviem uns 5 quilòmetres per visitar l'acollidor poble de Cervatos, on destaca la col·legiata de Sant Pedro, construïda l'any 999. Aquesta joia del romànic és més coneguda per les figures dels capitells amb postures que es poden qualificar d'obscenes que no pas per l'indubtable mèrit arquitectònic que té.